ja fa dies que venim parlant d'una data molt significativa, el 15 d'aquest mes de juny, el dia que es celebra aquest dia en contra del maltractament i l'abús de les persones grans, de conscienciació en aquest tema. Avui en volem parlar amb la nostra convidada, ja la coneixen perfectament. Montse Rodríguez, què tal? Bon dia, benvinguda. Bon dia. Ja saben, el pla d'envelliment de la nostra ciutat està en mans d'aquesta persona que ho trafega perfectament. Moltes gràcies. I que, evidentment, en aquesta ocasió ve a parlar-nos d'aquesta data tan senyalada, de les activitats que es faran i també una mica de com està la situació a la nostra ciutat respecte a aquest tema. Montse, què es prepara de cara a aquesta... Bueno, ja hi ha alguns actes que s'han fet, Sí, la majoria els tenim fets perquè centrar-ho en un dia no ho hem fet mai, de tots els anys que portem celebrant-ho, i ho fem durant una setmana, setmana i mitja, intentant acabar el 15, que és este de diumenge, en la il·luminació en color verd, que és el color que representa les persones grans del mercat i de l'Hospital Comarcal. Aquesta serà l'il·luminació que donarà això, a conèixer a la celebració d'aquesta data. S'han fet activitats, fent un resum del que s'han fet i el que queda per fer si queda alguna cosa. Enguany ho hem centrat en 4 activitats. Una va ser una xerrada que vam fer la setmana passada a l'Espai La Caixa sobre el document de voluntats anticipades. Ho vam parlar en Rosabel Gómez. Molt bé. Bàsicament és una manera tindre fet este document de voluntats anticipades, no només les persones grans, tothom, de fer valdre els nostres drets, de fer valdre la nostra voluntat. Què volem que passi en el moment en què ja no poguéssim prendre decisions per nosaltres mateixos. Com volem ser tractats en aquell moment i qui volem que prengui decisions en nom nostre si és que se n'han d'acabar prenent. I aquest document d'últimes voluntats es fa davant de notari o com es fa aquest document? Bueno, Rosabel va explicar a la xerrada que hi ha 2 formes de fer-ho, una és davant de notari i l'altra és als serveis sanitaris, tant al CAP com a l'Hospital Comarcal. Se pot fer davant de professionals de la salut o bé davant de persones que tu portes com a testimonis. Molt bé, perfectament validesa perquè allò s'apliqui. Sí, tant un com l'altre. Tant un, vull dir, el notari com el document fet davant de professionals o de testimonis. I qui vigila que això es compleixi? De fet, se registra la teua història de salut i, per tant, tots els professionals, siguen del centre que siguen, estan obligats a fer valdre aquell document. Molt bé. Seguim amb més activitats que s'hagin fet. Esta setmana, el dimarts, vam fer una activitat d'art-teràpia. És com una tècnica així que sentim, però que no coneixem bé, i és una tècnica per a treballar les emocions a partir de l'art. Hi ha una persona que condueix la sessió, però que al final allí acaben sortint diferents coses perquè depèn de la vivència de cada una de les persones. Això ho vam enfocar una mica en la dignitat i la sensibilitat per a tractar persones grans. Fantàstic. Alguna cosa més? Dijous, o sigui avui, s'està duent a terme una caminada. Una mica és visibilitzar aquesta part d'envelliment actiu, però també de visibilitzar quin és el lema d'enguany d'esta campanya del 15 de juny, que és que volem una llei, i ho dic en plural, perquè tots arribarem a grans i per tant tots hem de voler que estiguin regulades i que estiguin protegits els nostres drets i tot allò que afecta a la vida d'una persona quan se la considera gran, que tampoc no està establert quina és aquesta edat, però diguem-li que legalment a partir del 65. Vas dir això, que quan te jubiles de la teva edat de jubilació, vol dir que la gent passarà a ser gran més tard perquè ja es jubilarà als 67, però bueno. Més tard o més pront, perquè de fet la ONU als últims documents que està parlant d'envelliment actiu i està parlant de que hem de començar a pensar en això a partir dels 50. Que ens hem de començar a preparar en com volem que sigui la nostra resta de la vida, perquè l'esperança de vida està augmentant un munt. Per tant, cada vegada tenim més anys a partir del 65 i per tant no ha de ser una cosa que arriba i anem fent, sinó que ens ho hauríem de pensar i preparar. Alguns estem tocant a la porta ja de ser persones grans, però què hi farem? Tot arriba en esta vida.
Bueno, acabo amb la programació, que me n'he anat una mica. El dia 15 de juny, aprofitant la celebració de lo Yoga Fest, del Dia Mundial del Yoga, també hi ha una de les sessions que està destinada a la dignitat de les persones grans i a la sensibilització envers a la vulneració dels drets de les persones grans. Efectivament, ens ho comentava l'altre dia Marta de Ramon, que és l'organitzadora del Yoga Fest. Totes aquestes activitats en col·laboració amb diferents organismes, no? Perquè és Ajuntament, etc. Sí, és que de fet el pla d'envelliment no és només Ajuntament, el pla d'envelliment és transversal. Està a l'hospital, està al CAP, està a la residència, està a l'Espai La Caixa, i ara me'n deixaré algun i no voldria. Fusmont, pot ser? Molt bé, està Fusmont com a residència centre de dia, no? Vull dir, al final som diferents agents del municipi que treballem en gent gran i que ens unim per a articular què hem de fer a la ciutat, no només des de l'Ajuntament, a la ciutat per a treballar en la gent gran i que busquem aliances en el sector públic, en el sector privat i en les entitats del tercer sector, perquè al final a tots ens interessa treballar de cara a... Bàsicament és això, a la no vulneració dels drets de les persones grans. És un tema que s'ha tractat aquesta setmana perquè és important, la qualitat de vida de la gent gran i sobretot com els tracten els familiars, les persones que els atenen al seu voltant. En quina situació estem a la nostra ciutat? Què és el que es fa per tal de que la vida de la nostra gent gran sigui el més digna, còmoda i feliç possible? Bueno, anem fent diverses coses, petites coses. El pla d'envelliment 21-25, que acaba justament enguany, tenia com a 4 eixos. Un era habitatge, l'altre era sociocomunitari, l'altre era el maltractament, que té un eix propi, i l'altre era tota la part assistencial, diguem-ne, no? D'atenció a la dependència, d'atenció als casos més vulnerables de salut, no? i de social. I dins d'estos 4 eixos anem fent una sèrie d'actuacions. La veritat és que s'ha centrat bastant molt tot en tota la part d'envelliment actiu, que està com molt centrada en la programació tant del Casal Cívic com de l'Espai La Caixa, tota la part de maltractament. Bueno, hem signat un conveni, crec que ja n'hem parlat alguna vegada, hem signat un conveni en el Consell Comarcal de l'Anoia en què ens estan assessorant per a tindre un equip especialitzat en atenció a aquells casos de maltractament que requereixen una atenció especial. Ho hem parlat en alguna ocasió, sí. I tot el projecte de solitud no volguda, que també n'hem parlat, perquè a més som pilot d'un projecte de la Generalitat i que lliguem en un estudi que estem fent de persones majors de 80 anys que viuen soles. Fantàstic, doncs aquestes són les activitats, més aviat tots els processos que segueixen des d'aquesta àrea d'envelliment actiu de l'Ajuntament de la nostra ciutat. Parlem de l'edadisme. Es combat eficientment o senzillament són paraules, bones paraules que es llancen a l'aire però al final no tenen cap incidència en la gent que pateix aquesta, diguem, marginació per edat, Pues te diria que és això que estàs dient, que són paraules, que està bé que li fiquéssim paraula, perquè que li fiquéssim una paraula vol dir que algú ho té en compte, no? Però que s'està quedant en voluntats. Per això, enguany, justament, estem reivindicant que volem la llei. La llei és per a això, la llei és per a que el concepte d'autisme no es queda només en un terme bonic de parlar, sinó que hi hagi alguna cosa que regula quan una persona se troba en una situació X, què ha de fer, on ha d'anar i quins recursos hi ha per a poder combatre no només l'edatisme, també tots els tipus d'abús i d'agressions que puguen hi haure. Sí, bueno, estem parlant de... Clar, està el maltractament físic, aquest és un tema a part, i després està aquest maltractament, diguem-ne, emocional o fins i tot de bretxa digital, Perquè és cert que sí que hi ha oficines d'atenció al consumidor, però ho comentàvem l'altre dia, Vas a una oficina, una persona gran va a una oficina al consumidor i diu, necessito això, i diuen, sí, mira, entra l'aplicació aquella i baixa aquestes 3 instàncies i després, clar, automàticament aquella persona fa passo de fer-ho, no? Perquè, és a dir, no pot, no hi ha ningú que li digui, mire, jo l'ajudo, anem fent estos passos, i això seria l'important. Sí que hi ha, però són coses molt petitetes, no? Per exemple... Molt petitetes i suposo que només a l'administració, perquè el que és ja l'empresa privada, oblida-te'n, Sí. És veritat, l'empresa privada, i quan penso en l'empresa privada me venen al cap els bancs. Sí, com a tothom. No? Sí. Però hi ha molts més exemples. El banc és perquè és que l'hem d'utilitzar tothom. Però també les factures de subministraments de llums i aigües, no? Cada vegada més tot va digitalitzat. Aquí a Amposta tenim l'Oponomnia, que és un servei
acompanyament a la digitalització que fa això, que el que passa que és això, que són petites coses que no tothom coneix, que tampoc tenim abast perquè tothom ho conegui i ho utilitza, perquè allí hi ha una persona que fa el que pot, Eloi, no? Però bàsicament és això. Ostres, és que m'han dit que això ho he de fer només baixant-me una app i això no sé per on agafar-ho. Doncs Eloi t'ensenya a fer-ho i al moment t'ajuda a fer-ho també, no? És un servei que tenim allí a l'abast perquè intentar minimitzar una mica aquesta bretxa digital, com també els cursos que fem al casal o les tutories individuals que també fem al casal cívic, que són per a això, són per a la meva salut, per exemple, no? Pues vaig allí i Carme m'ajuda a fer-ho, a mi individualment, i m'ensenya a fer-ho perquè després jo sigui autònoma en això. Sí, perquè també la meva salut quan diu que has perdut la contrasenya, busca-la. Sí. Sí, hi ha un munt d'exemples de datisme des de l'empresa privada, però també des de la pròpia administració. Hem de ser molt conscients. Com a administració que som, també hem d'entomar la meva culpa. Per suposat. Esperem que això es vagi solucionant pel bé d'aquesta societat que cada cop té més gent en aquesta edat que es considera gent gran i que són realment qui, i entre nosaltres, aguanten econòmicament a moltes famílies. Per tant, han d'estar incloses entre la societat en tots els aspectes en l'ajuda que faci que sigui necessària. Casos de violència, ja no dic de caire psicològic, perquè moltes vegades, si ho comentàvem també, hi ha gent que és possiblement maltractada però no se'n dona compte, ni el que és maltractat ni el que maltracta, no? Perquè són comportaments que sempre s'han tingut dintre d'una esfera familiar. Sí. Com estem a la nostra ciutat en aquest aspecte? I especialment el que més me preocupa és el maltractament físic, si és que n'hi ha. Sí, clar que n'hi ha. El problema és que no es detecta tampoc el maltractament físic, i sobretot si se dona en l'àmbit familiar, perquè és molt difícil de prendre la decisió encara que te'n dones compte que allò no pot ser, que allò no hauria de ser, prendre la decisió de demanar ajuda a algun lloc. Llavors, una funció d'aquest equip que estem creant és sensibilitzar la gent. Clar, t'ho anava a dir, la conscienciació, no? Tant a la persona que pot ser agredida com en aquell cuidador que està saturadíssim, que la situació l'està sobrepassant, doncs també que pugui fer un clic i dir a veure, espera, parem, potser això que estic fent no és el que hauria de ser, no? Però és molt complicat que sorgisca en aquests casos. Clar, perquè a més és relació familiar, no? Relació d'entorn i de vegades és molt complicat entrar-hi, no? Perquè també hi ha sentiments d'altres característiques. Hi ha sentiments, hi ha dependències econòmiques i físiques de la persona de, bueno, vale, sí, doncs ho denuncio i què passarà? I la realitat, i me pesa molt dir-ho, és que no hi ha recursos per a poder donar resposta o els recursos que ens agradaria tècnicament que hi haguessin. Clar, especialment els recursos necessaris, que és el que ens agradaria. No sé si vols afegir alguna cosa, Montse, en aquesta trobada que hem vingut per parlar d'aquest Dia Mundial del Maltractament i l'Abús a les persones grans, de la conscienciació, perquè això no passi. Bueno, només apuntar que hi ha un grup de tècniques a nivell de Catalunya, que és la xarxa de comarques per l'envelliment, que fa uns anys que estan treballant i que ens hem agrupat les tècniques perquè des de l'administració de la Generalitat no ens han agrupat, no? I la veritat és que hem aconseguit coses com el pla d'envelliment, que hi hagués dotació econòmica per al pla d'envelliment ve d'aquest grup de tècniques que ho han demanat, i ara el que estem és en la llei, i la veritat és que sembla que estem en un bon moment perquè ha entrat una proposta de llei de persones grans al Parlament, ha de fer tot el seu camí ara, però per almenys ja hi ha algú que s'ha sentat i que ha pensat i que l'ha escrit i per tant ara els parlamentaris l'han de debatre. I també la setmana passada el president de la Generalitat, el senyor Illa, va anunciar que faran una direcció general de persones grans, igual que n'hi ha una d'infància o de LGTBI, ne faran una específica de persones grans. I això és com que veiem una llumeta, no?, que l'administració superior per fi se posa les piles i comença a regular totes aquestes coses d'este sector de població tan nombrós i que totes les dades anuncien que cada vegada serà més gran. Efectivament. Montse, moltes gràcies per estar amb nosaltres. Feliç jornada, enhorabona per la feina que feu i que continueu treballant per la qualitat de vida de la gent gran de la nostra ciutat. Feliç jornada. Moltes gràcies a vosaltres. A reveure-siau.